Moltes gràcies, Xavier. Gràcies a tu i al Consell Català del Moviment Europeu per convidar-me aquí. Estic molt content de poder participar en presència física a aquesta jornada. Per mi és un privilegi poder participar-hi o participar en aquest esdeveniment amb tanta tradició, 31 anys de reflexions i accions també, propostes d'accions sobre la UE. Em sembla alguna cosa remarcable. Doncs gràcies a vosaltres podem celebrar una altra vegada físicament aquesta jornada i estic molt content d'estar aquí. En la sessió d'avui proposeu parlar de la recuperació econòmica i m'heu demanat que expliqui què està fent la UE, la Unió, quina ha estat la resposta conjunta que hem donat tant a la pandèmia com a la crisi derivada de la Covid, i jo afegiria què ha de fer Europa per fer front als reptes del segle XXI, doncs una mica més ampli del que m'estava donant el títol de la ponència. Abans de tot, permeteu-me que vagi a la base i em concentri en una pregunta que es fa poc, però que em sembla molt important. Quan diem què ha de fer Europa, què està fent la UE, la Unió Europea, i perquè també se sent, es llegeix què ha decidit Brussel·les, entre cometes per a Brussel·les, a què ens referim. Dit d'una altra manera, què és Europa? Com la podem definir? En què consisteix i què representa? Com sovint passa amb les preguntes senzilles, la resposta no ho és tant. És possible que hagueu sentit parlar d'una faula hindú que el poeta nord-americà John Godfrey Saxe va convertir en poema al segle XIX. Es diu Els 6 cecs i l'elefant. Hi havia 6 homes cecs que volien saber com era un elefant. Cadascun d'ells podia tocar una part diferent de l'elefant, però només una part. Així que un dels homes va tocar un queixal i els altres les cames, la panxa, la cua, la trompa, l'orella, el cos. El cec que va tocar la cama diu que l'elefant és com un pilar. El que li va tocar la cua diu que l'elefant és com una corda. El que li toca la trompa diu que és la branca d'un arbre. I el de l'orella diu que és com un ventall, i el del queixal diu que l'elefant és com un tub sòlid. Comparant totes les descripcions, i està clar, hi ha un complet desacord sobre com és l'elefant. Fins que arriba un vidant i els hi diu: tots teniu raó, el que fa que estigueu explicant històries diferents és que cadascú ha tocat una part diferent de l'elefant. En realitat, l'elefant té totes les característiques que descriviu i, de fet, en té més. Doncs si considerem que la UE és l'elefant, trobarem que hi ha tantes aproximacions o definicions com perspectives o escoles de pensament. I per entendre-la, de veritat necessitem el que en anglès s'anomena cross-fertilization, és a dir, abordar la UE des de diferents òptiques, intercanviar perspectives històriques, institucionals, legals, socials, econòmiques, polítiques, i combinant l'aportació de diversos nivells d'actuació, europeu, estatal, regional, local. I totes aquestes perspectives, amb una mirada cap al futur, ens han d'ajudar
analitzar els reptes, que són els reptes d'avui, amb una disciplina poc coneguda, poc explorada, que és la prospectiva estratègica, strategic foresight a l'anglès. Perquè és des d'aquesta òptica que podem encarar el tema de la jornada d'avui i que jo utilitzaria per abordar la qüestió de la recuperació econòmica com a oportunitat per transformar la societat. Evidentment, la UE, en el sentit col·lectiu de la paraula, ha donat una resposta a la crisi adoptant mesures d'urgència i també mesures a mig i llarg termini. Des de ben aviat la Comissió va assumir que, a més de les mesures d'urgència i les mesures de llarg termini, com he dit, necessitàvem superar la crisi i també fer que Europa i els seus ciutadans en sortissin reforçats i millor equipats per a les properes crisis. Per tant, la pregunta des del punt de vista de la perspectiva estratègica és com podem fer-ho al sortir, o esperem que sigui així, al sortir d'aquesta crisi, per preparar millor la UE per al futur. Aquesta pregunta és vital. Primer, perquè ens trobem en un moment clau, un punt d'inflexió. Els propers anys probablement ens referirem a la segona i tercera dècades del segle XXI com a pre-Covid i post-Covid, respectivament. És essencial saber extreure lliçons d'aquesta crisi i del que implica per al futur d'Europa. La setmana passada llegia una entrevista que li va fer la Teresa Amiguet a La Vanguardia a un gran especialista en salut pública. Aquest expert, que també va ser assessor del govern de Barack Obama, deia: si aquesta pandèmia no provoca una reflexió i avaluació de com hem arribat fins aquí i com ens hem de preparar per a la següent, realment haurem malgastat una crisi. Crec que és una reflexió molt encertada. En segon lloc, sabem que les decisions que prenguem avui definiran la forma i el fons d'Europa pel que queda de segle. Per això, pensant en les futures generacions, que són les que heretaren aquest llegat, n'hem dit Next Generation, el pla de recuperació per a Europa. I tercer, hem vist com allò que donàvem per suposat és molt més fràgil i volàtil del que creiem. Aquesta disrupció s'ha convertit en el quid de la qüestió. La disrupció pot prendre moltes formes. A nivell geopolític estem veient com la política divisiva està sent utilitzada a Rússia, especialment ara amb les tensions amb Ucrània, però també al Brasil, a Turquia, fins i tot a Xina, per dir només alguns casos. També hem vist com sorgeixen amenaces híbrides, com s'estan utilitzant el patiment de persones com a arma política. Per exemple, els migrants a les fronteres del sud i l'est d'Europa. Per primera vegada des del 2011, el nombre de democràcies al món està per sota de les autocràcies. 46% versus 54%, segons el Videm Institute. Molts règims autoritaris han usat la pandèmia com a maniobra de distracció i l'emergència de la crisi com a argument per reprimir més llibertats. Per això, com que no podem esperar que el futur sigui menys disruptiu, necessitem estar millor preparats i equipats per afrontar els propers xocs i les crisis que vindran. Aquesta és, sense cap mena de dubte, la nostra responsabilitat col·lectiva. La prospectiva, que és un terreny bastant nu per l'acció pública, ens ajuda a identificar i comprendre millor les forces motrius i les tendències globals
i a definir múltiples escenaris de futur. Per entendre què hem de fer per canviar el camí que ens està portant cap a un escenari indesigible, és a dir, seguir com hem fet fins ara, i com podem agafar la ruta que va cap a l'escenari que preferim. Si mirem el cost que té la no-acció, the cost of non-action, en l'àmbit climàtic, que seria l'escenari indesitjable, com mostrava la publicació del darrer panel del IPCC, tenim un cas clar del que estic parlant. Podríem tenir un augment d'1 grau Celsius i mig al 2040, d'aquí a menys de 20 anys, i de 2 graus d'aquí al 2050. Amb aquest camí està previst que la temperatura global pugi de 3 a 4 graus d'aquí a finals del segle. S'ha calculat que un augment així, de 3 graus o més al 2100, tindrà com a conseqüència onades de calor mortíferes que afectarien centenars de milions de ciutadans de la UE cada any, amb 40.000 milions d'euros de pèrdues per culpa de la sequera, 50.000 milions anuals de pèrdues per inundacions i desbordaments de rius, una caiguda del 40% en la disposició d'aigua potable a les regions del sud i moltes espècies patirien també risc d'extinció a l'Europa i per tot arreu. Podria seguir, però estem veient com episodis climàtics extrems, inundacions, incendis, sequera, pressió sobre la seguretat de l'aigua, aliments arreu del món, implicació en la seguretat alimentària, implicacions sobre la proliferació de conflictes, desplaçaments de població, necessitat d'assistència humanitària. Això podria ser l'escenari indesitjable i molt probable si no fem res. Per això la lluita contra el canvi climàtic forma part dels nostres grans objectius polítics i en l'informe de prospectiva d'aquest any hem identificat 4 grans tendències que tindran un major impacte a la UE d'aquí al 2050, perquè no només es parla de recuperació, sinó molt més enllà. Primer, el canvi climàtic, com he dit, i els altres reptes ambientals. Segon, la hiperconnectivitat digital i transformacions tecnològiques. Tercer, pressions sobre la democràcia i els valors. I, finalment, canvis en l'ordre global i la demografia. Si parlem de l'últim, els canvis, en primer lloc tenim una relació amb les tendències demogràfiques, segons les quals Europa passarà de representar un actual 8% de la població mundial a ser només el 4% al 2050. També serem una població més envellida, amb índexs més alts de dependència. En paral·lel, veiem com el món és cada cop més multipolar, amb un centre de gravetat econòmica que es va movent sobretot cap a l'est. Per exemple, si agafem el PIB nominal, el grup dels 7 emergents, entre cometes, que són Brasil, la Xina, l'Índia, Indonèsia, Mèxic, Rússia i Turquia, passaran de representar en conjunts 2/3 del que sumen els països del G7 a ser un cop i mig el PIB del G7. Veurem, per exemple, com la Índia podria superar el PIB de la UE en els pròxims 20 anys.
Però sabem que això no va només de PIB i creixement econòmic. El que és important és la qualitat d'aquest creixement, el benestar, la distribució, la inclusió, la integració, l'educació, els sistemes de salut varien moltíssim d'un continent a l'altre i fins i tot a dins del mateix continent hi ha grans diferències també. Per això ens hem de preguntar si el creixement ha de ser l'única brúixola, el sol objectiu. Després tornaré a això, però ara voldria assenyalar dos principis, guies, que es deriven directament d'aquestes megatendències que acabo de descriure, que apuntava i que podrien esdevenir els nostres objectius a llarg termini. És a dir, i és una pregunta que fa també aquí a tots vosaltres, què ha de prioritzar i reforçar la nostra Europa? Aquests objectius, eixos principals, al meu parer, haurien de ser, primer, la resiliència i, segon, l'autonomia estratègica. Cadascun d'ells han estat objecte d'un informe de prospectiva que vaig coordinar. La resiliència s'aborda aquí com un concepte integrat que ha estat desenvolupat des de diferents disciplines, principalment en estudis sobre defensa, però no només en defensa, també en l'àmbit de la psicologia i la neurologia. Sense que ens haguem de remuntar massa enrere en els orígens, fer la UE més resilient és simplement aconseguir que estigui preparada per al que vindrà. Però què vol dir exactament això? Que hem d'unir forces per no només superar la crisi, com he dit abans, sinó per passar de la recuperació a un model de creixement sostenible i enfortir també la nostra societat de benestar, que és un punt clau per a Europa. En primer lloc, resiliència vol dir comptar amb una veritable unió de la salut. Ja l'estem desenvolupant sense haver hagut de fer cap canvi als tractats, perquè la necessitat no hi entén de lleis. No negaré que la dimensió i rapidesa de la propagació de la pandèmia ens va agafar, com a tothom, per sorpresa. Ens va costar una mica al començament ajustar i coordinar la resposta i vam assumir els riscos que implicava treballar directament amb companyies que estaven investigant una vacuna llavors només en fase de recerca, però va donar resultats. Vam fer contractes amb 6 de les companyies preseleccionades i actualment, com sabeu, segurament hi ha més del 80% de la població europea vacunada. Comptem també amb el passaport Covid, que ajuda, entre altres coses, a facilitar els viatges arreu de la UE. Al dia d'avui s'han generat més de 1.000 milions de certificats i més de 60 països l'utilitzen. Tenim en marxa també, i parlaré d'això una mica més tard, el paquet de recuperació més gran adoptat mai per a la UE. És veritat que al llarg del camí hem hagut de passar per situacions d'assaig-error, test and trial en anglès, i que no ha estat fàcil. De fet, encara no ho és. Però ara comptem amb instruments que ens faran estar molt més a punt la propera vegada, inclòs un mecanisme de preparació i resposta per afrontar futures crisis. I això compta amb una inversió prevista de 50.000 milions d'euros d'aquí al 2027. La Comissió, juntament amb els Estats membres, ha estat treballant sense descans per fer que la producció i distribució de vacunes arribi a tot el món. La nostra fita és assegurar-nos que un 70% de la població mundial estigui vacunada a mitjans de 2022. La presidenta von der Leyen ho va dir al darrer discurs sobre l'estat de la Unió: si no aconseguim
que la vacuna arribi als països i les poblacions que més ho necessitin, el nivell d'injustícia i d'infecció, i al cap i a la fi, ambdues estan lligades, injustícia i infecció, seguirà augmentant. Aquest és un dels temes més importants perquè fa també a la geopolítica actual. Fins ara la Unió Europea ja ha donat més de 250.000 milions de dosis a països tercers que en necessitin i s'ha compromès amb el Team Europe a arribar a 700 milions de dosis més a mitjans d'aquest any. Si aquesta crisi ens deixa algun benefici, és segurament la demostració que la salut necessita més i no menys col·laboració i solidaritat internacionals. En segon lloc, resiliència vol dir també capacitat financera real. El paquet de recuperació Next Generation EU, del qual ja he parlat, té una dimensió sense precedents, de 800.000 milions d'euros a preus corrents i ha suposat un endeutament conjunt de la UE totalment inèdit amb green bonds i nous recursos propis. El pressupost total de la UE ha augmentat fins a més de 2 bilions d'euros, com he dit, sense precedent. Aquí em vull detenir una mica en com s'està desplegant aquest fons de recuperació, perquè Espanya va ser el primer país en rebre el primer pagament subjecte al compliment d'objectiu de 10.000 milions d'euros i aquest s'afegia ja a 9.000 milions de prefinançaments que s'havien fet efectiu abans, a l'estiu de 2021. Abans de desemborsar els ajuts a Espanya i a qualsevol país de la UE, la Comissió avalua el compliment d'objectius claus. Per assegurar la transparència i el rendiment dels comptes en el desplegament dels fons, la Comissió ha posat en marxa un instrument públic, el Scoreboard, és a dir, un quadre d'indicadors de recuperació i resiliència. Es pot consultar online amb informació sobre els continguts del pla, l'evolució en l'assoliment dels objectius, els trams de fons que s'han desemborsat i els acords i informes realitzats. Els diners transferits ja han començat a arribar. En el cas de Catalunya s'han assignat directament més de 1.500 milions d'euros, dels quals la major part, 785, són per impulsar la transició verda. La Comissió, en la seva avaluació del Pla espanyol, ha destacat que l'apropiació regional, regional ownership, serà clau per l'èxit d'aquest projecte sense precedent. En tercer lloc, resiliència vol dir accelerar les profundes transformacions d'aquest segle. Això plenament lligat a la quarta revolució industrial. Estic parlant aquí de la Twin Transition, o transició BESO, la transició verda i digital, però també la transformació social, com ha dit la presidenta. D'aquí la importància del Fons Social del Clima i l'atenció que l'estratègia digital de la Comissió dedica a la formació i el desenvolupament d'habilitats digitals, amb l'objectiu que com a mínim un 80% de la població compti amb aquestes habilitats bàsiques al 2030. En resum, estem davant d'una trinitat social, ecològica, digital. I aquí he posat social en primer lloc i veig que el programa d'aquí també ho ha fet amb un primer panel sobre la transformació social. Perquè la nostra recuperació s'ha de construir partint de la solidaritat. Ha de ser socialment justa i no deixar ningú enrere, que és molt difícil. Hem de comptar amb una Europa col·lectiva que protegeix.
En quart lloc, i finalment, la resiliència també està molt lligada al que acabo de dir, vol dir prioritzar els nostres joves. Els joves que han patit tant aquesta crisi. La presidenta de la Comissió ha anunciat un nou programa, ALMA, per ajudar els joves que han quedat fora del sistema a comptar amb una experiència laboral en un altre estat membre. Una iniciativa que permetrà als joves desenvolupar habilitats, crear nous llaços i forjar la seva pròpia identitat europea. 10 de les professions més demandades avui en dia no existien fa tot just 5 o 10 anys. I el ritme d'aquests canvis s'està accelerant. Per no perdre el pas dels canvis estructurals al mercat laboral, necessitem concentrar-nos en les habilitats verdes i digital. Aquest 2022 és l'any europeu de la joventut, com has dit abans, un any dedicat a reconèixer i empoderar, empower, tota una generació que ha mostrat la seva solidaritat i el seu compromís amb un món més sostenible i que alhora ha sacrificat tant en les dues passades crisis, la crisi econòmica i financera i la crisi sanitària. Per tant, no només hem de protegir, també hem d'empoderar o empower. La Unió Europea és sense dubte i per descomptat, parlant en termes comparatius, el millor continent per viure-hi. Només cal mirar els mecanismes de l'estat de benestar que es van activar durant la crisi o de manera més general el que caracteritza la nostra manera de viure, el que diem European Way of Life. Encara hem de fer molt més i tenim molt més camí. Però precisament perquè podem, la UE hauria de liderar a nivell global aquesta tasca d'anar més enllà del PIB, beyond GDP, perquè som una societat on ens fixem en la salut i el benestar de la gent, la inclusió, les qualificacions dels joves, la formació durant tota la vida, la qualitat del treball, dels serveis, de les infraestructures, la sostenibilitat ambiental, la protecció del consumidor, dels ciutadans, la paritat, la lluita contra les discriminacions, la protecció dels més vulnerables, etc. Aquest canvi de paradigma ens fa pensar en la faula del sexe i l'elefant. Amb el PIB no n'hi ha prou pel que haurien de ser els nostres objectius polítics de resiliència. I això també afecta l'altre eix o repte que hem d'afrontar i que havia destacat abans, que és l'autonomia estratègica de la UE. És a dir, la nostra habilitat i llibertat per actuar en un món molt interdependent. La nostra capacitat d'influir i parlar, de certa manera, el llenguatge del poder. I aquest és, fins a cert punt, territori bastant inexplorat per la UE. Com podem reforçar el nostre paper a l'hora de definir sistema global de governança? Com podem ser més assertius davant dels que ens amenacen o ens perjudiquen? El món s'ha tornat més, i no pas menys, complex. Per tant, necessitem desplegar respostes polítiques conjuntes a la intensificació de les rivalitats geopolítiques, la competició tecnològica i els nous proteccionismes. I aquests reptes generacionals necessiten una acció conjunta a tots nivells, com deia abans, local, regional, estatal, europeu, global. El segon informe de prospectiva estratègica de la UE va identificar unes àrees prioritàries per actuar en visió de futur i reforçar la nostra influència global. M'hi referiré de manera molt breu per no robar-los massa temps. Focalitzant-me en els 5 primers, en els quals proposem accelerar i passar a una marxa superior. Primer, sistemes de salut i d'alimentació
sostenibles. Segon, energia descarbonitzada i assequible. Tercer, increment de les nostres capacitats en gestió de dades, intel·ligència artificial i tecnologies d'avantguarda. Quart, assegurar-nos la primera posició global a l'hora de fixar estàndards, que és molt important. I cinquè, abastiment de matèries primes crítiques. Tot plegat fa referències a noves capacitats de poder que la UE hauria de fer servir o de fer servir millor. Agafem el darrer punt com a exemple. Presentment, en matèries primeres, Europa depèn pràcticament del tot de les importacions d'un grup reduït de països asiàtics. Els esdeveniments disruptius, com ara la pandèmia del coronavirus, han posat de manifest la nostra manca d'autonomia i les importants conseqüències que això té per tota la nostra economia. La nostra dependència de la importació és previst que augmenti en les properes dècades. Llavors, hi ha realment vulnerabilitats significatives, tant en l'extracció com el processament, la finalització i la separació d'aquests materials. Alguns materials que sí tenim a Europa han d'anar a la Xina per ser processats i després tornar al nostre continent, com el lítium, per exemple. La demanda global de matèries primeres es doblarà d'aquí al 2050 i per lítium, que acabo de mencionar, seria 60 vegades més. Per cobalt crec que és un 15 cops més. Això intensificarà la competència global i altres regions del món, la Xina, els Estats Units, ja estan actuant de manera urgent i estratègica per establir associacions. Doncs què hem de fer? Hem de fer diverses coses, en veritat. Primer, perquè el que fa l'obertura, hem de fer una diversificació dels fons d'abastament. Necessitem construir associacions estratègiques amb els nostres països socis, com són Austràlia, Canadà, països africans, de l'Amèrica Llatina dels Balcans Occidentals. En termes d'autonomia, necessitem, d'una banda, prioritzar la circularitat i l'eficiència de recursos per utilitzar matèries primeres secundàries i augmentar la sostenibilitat, i de l'altra banda, quan sigui possible, mobilitzar el nostre potencial domèstic, habitualment inutilitzats. Sabem que fixem-nos també en els reptes de sostenibilitat, fixem-nos també en els reptes de sostenibilitat i acceptació de les poblacions locals, que és un tema molt important. Finalment, en termes purament estratègics, hem d'integrar la nostra política industrial per construir aliances al llarg de tota la cadena de valor, des de l'extracció, la producció, la renovació i el reciclatge, treballant amb la indústria, amb els estats membres, centres de recerca, innovació, universitat, etc. D'aquí les aliances sobre matèries primes, bateries, hidrogen, microchip, etc. També ara amb el suport addicional dels fons de recuperació i resiliència. Acabo. Ara hi ha altres àrees d'acció prioritària, com els talents, la robustesa dels sistemes econòmics i financers, la resiliència de les nostres institucions públiques, la seguretat, la defensa i l'espai i les tecnologies que ho permetin. Aquestes àrees són totes estratègiques per assegurar el nostre lideratge a nivell global i estan estretament lligades i interconnectades. Voldria concloure amb una nota positiva perquè fa la nostra unitat i el nostre compromís. Pel fet d'haver treballat els últims anys negociant directament amb el Regne Unit a nivell polític, puc dir ara, amb una mica de distància i amb confiança,
que el Brexit ha generat, contràriament a les prediccions més pessimistes, de fet, una major unitat dins de la Unió Europea, entre els estats membres del Consell i entre totes les institucions europees. I alguns dels avenços actuals en termes de defensa no haurien sigut estar possible sense la sortida del Regne Unit de la Unió. Això, de fet, em fa ser molt optimista de cara al futur. Conjuntament som més forts del que pensem. L'avenir sera ce que nous en ferons. The future will be what we will make of it. El futur serà el que en fem. I a Europa serà el que vulguem que sigui, com va dir també la presidenta al seu discurs de l'Estat de la Unió. Hem de dissenyar col·lectivament l'Europa que vindrà i no conformar-nos en prendre-la tal i com arribi. Com he repetit en altres ocasions, una va ser amb la consellera Alsina a la Seu d'Urgell fa una setmana o una mica més, hem de ser tots els constructors, els arquitectes i no pas els llogaters del nostre futur. Per això és tan important la implicació pública i un debat obert sobre les nostres necessitats i prioritats. Debat com avui i, més enllà, també debat que estem fent amb la conferència sobre el futur d'Europa. Perquè, de fet, el que és bo per a Europa també ho serà per a cadascun de nosaltres, individualment, perquè som tots a Europa. Us desitjo una molt bona jornada europea al Parlament. Gràcies.